encara podem dir que són els Whiskins. Avui no només és un concert de comiat, és algo més que tot això. És una festa per celebrar tots aquests anys. I aquests anys han sigut possibles perquè vosaltres hi heu sigut. Per tant, el fet que avui estigueu aquí amb nosaltres és el més important de tot. Així que em deixaré de retòriques perquè tinc avui la llàgrima una mica fàcil, em cau la llagrimeta. I l'únic que voldria dir-vos és que gràcies per haver estat al nostre costat durant tant de temps, si no avui no seríeu aquí. Aquesta festa, a part de per nosaltres, per passar una bona estona, és especialment per vosaltres. Gràcies per aquests 18 anys. Gràcies, Reus. La primera d'elles és una persona de Reus de tota la vida, segurament que coneixeu tots. Ell és l'instigador del corrent juanchisme de Reus, un dels seus dies apòstols. I la persona de la qual tinc el plaer, l'orgull i l'honor de ser amic des de tota la vida. Ell, a més, ha sigut un manager nostre durant molt de temps, en definitiva és el meu amic. Tots el coneixeu, Jordi Martínez. Thank you.
nostres pares espirituals, entre d'altres, podria ser el grup que es diu, és igual, Lluís Cavalcant. Una festa per, que hem fet per vosaltres. No penso curar, no penso curar.